quin serà o quin està sent ja el llegat de la crisi global, bàsicament per constatar que si algunes coses no ens acaben d'agradar, doncs potser alguna cosa hauríem de fer. El llegat del que jo anomeno el binomi globalització més crisi, jo crec que bàsicament està sent el que tenen resumit a la pantalla. D'una banda, a nivell internacional, una profundíssima redistribució del poder econòmic, del poder financer, del poder empresarial i del poder polític entre països. Jo crec que els llibres d'història que estudiaran els nostres nets, quan parlin del que va passar la segona dècada del segle XXI, bàsicament el que diran és que va haver una crisi financera important, de la qual van sortir debilitats o afeblits les que llavors s'anomenaven economies avançades, que havien tingut el lideratge econòmic mundial durant 150-200 anys i van prendre el relleu algunes economies que en aquell moment es deien emergents i que van retornar a les posicions de privilegi en termes de poder internacional que alguns, com Xina o com Índia, havien tingut ja durant el segle XV, el segle XVI, fins que a la revolució industrial. Això d'una banda. D'altra banda, quin altre gran llegat està tenint aquesta crisi? Al meu entendre, a l'interior dels diferents països, una redistribució de la renda profundament regressiva, és a dir, una concentració de la riquesa amb més poques mans, un enfebliment dels segments més pobres de la població i també, sobretot, un empobriment dels segments intermedis, un empobriment, una desorientació, un empobriment de les classes mitjanes que han estat el substrat del progrés econòmic i del progrés polític, bàsicament, de les economies avançades. He posat aquí això de Downton Abbey, és una referència televisiva. Aquells de vostès que coneguin aquesta meravellosa sèrie de televisió Downton Abbey, el que explica Downton Abbey és una història que comença a principis del segle XX, explica com l'ordre governat per l'aristocràcia com a conseqüència de la Primera Guerra Mundial es va dissolent i cada vegada més això que Ortega y Gasset va anomenar la rebel·lió de les masses va canviant la fisonomia de l'Anglaterra durant el principi del segle XX. Al meu entendre, una forma d'interpretar, insisteixo, amb aquesta referència televisiva el que està passant és que estem retornant al que existia abans de la Primera Guerra Mundial, amb unes èlits que tenen més poder econòmic que mai, que tenen més poder polític que mai i una difuminació de les classes mitjanes i també dels segments més desfavorits de la població. I tot això en què es tradueix? En què fins ara, a alguns llocs del món, sobretot a Europa Occidental, havíem aconseguit un raonable equilibri entre l'aposta per l'eficiència, competitivitat li diuen ara, i l'aposta per la cohesió social, l'estat del benestar, equitat, com li vulguin dir. De fet, un bon funcionament de l'educació en general o un accés més democràtic a l'educació, a nivells creixents de l'educació, inclosa l'educació universitària, aquesta democratització de l'accés a l'educació havia estat històricament durant el segle XX un dels principals mecanismes per conjugar, per fer complementàries competitivitat i cohesió social i moltes de les coses que estan passant en el nostre sector, el sector educació en general i la universitària en particular, es poden interpretar en termes d'una regressió envers pautes d'accés a l'educació de moltes dècades abans, més properes al que hi havia al principi de Downton Abbey que el que varen viure les darreres dècades del segle XX. Intentaré comentar ràpidament aquests tres oferint algunes dades. Com tots nosaltres som gent d'ordre i per tant gent de dretes, tots aquí, faré servir les fonts més de dretes que hi ha, que és l'OCDE i el Fons Monetari Internacional, perquè nosaltres només fem servir dades d'organismes que siguin dels nostres. Per tant, les dades que comento a continuació no són dades de cap origen antisistema, esquerranós, perillosíssims, sinó dades només de l'OCDE i del Fons Monetari Internacional perquè ningú no pugui dir que fem servir fonts apòcrifes. Què diu l'OCDE sobre com s'està redistribuint el poder econòmic i el poder polític a nivell mundial? El mes de novembre passat, l'OCDE va sorprendre el personal amb un estudi sobre projeccions de pes econòmic al món, de la situació actual, projeccions fins al 2030 i fins i tot agosseradament fins al 2060. Això, quan jo era degà de la facultat i rebia els estudiants d'aquí a l'Aula Magna el primer dia,
sempre els deia que no caiguessin mai en el parany de voler demostrar que eren economistes fent prediccions acosserades sobre el futur del dòlar, el futur del PIB, el futur de l'economia, perquè tots nosaltres ja sabem el més famós dels acudits sobre economistes, que diuen que és un conjunt de persones que la meitat del temps estan fent prediccions i l'altra meitat del temps explicant per què no s'han complert les seves prediccions. Per tant, si aquestes dades que tenen a la pantalla no vinguessin de l'OCDE, jo no gosaria presentar-les. Però bueno, l'OCDE va presentar aquestes dades amb que els models habituals a la professió fan una projecció de quin serà el pes al PIB mundial de l'actualitat fins a les properes dècades. I el que més destaca amb aquesta evolució és, d'una banda, el que ja tothom sap, les economies dites avançades retrocedim, Estats Units retrocedeix, però sobretot el retrocés més important és en el cas d'Europa i en aquest cas de la zona euro. La zona euro, segons les projeccions internacionals, perdria pes d'una forma accelerada. Xina, en les següents dècades, fins al 2030, seria qui prendria el relleu, però de forma, per alguns sorprenent, a partir del 2030 seria més la Índia, qui no té els problemes demogràfics que té la Xina i per tant prendria el relleu del lideratge a nivell mundial. Aquestes projeccions són il·lustratives del que es pensa en general de com s'està redistribuint el poder econòmic, el poder financer, el poder empresarial i, darrere de tot això, el poder polític. Jo no vull entrar en una discussió aquí sobre si això és bo o dolent. Des del punt de vista dels europeus, aquesta pèrdua de posicions que els europeus ens estem guanyant a pols, la nostra forma manifestament mejorable de fer les coses per als europeus pot semblar una mala notícia, però va i vens a la distribució del poder econòmic i polític a nivell mundial n'hi ha hagut molts a la història. La pregunta, per mi la inquietud que sorgeix a partir d'aquí és que un relleu en el lideratge mundial no és només un relleu en el lideratge econòmic i polític, sinó també un relleu en les formes d'entendre el món, en les formes d'entendre la societat amb els valors. L'hegemonia a nivell global en cada moment no és només exportar mercaderies, que també, no és només exportar capitals i condicionar decisions d'inversions, que també. Sobretot l'hegemonia és quins són els models de societat, els models d'articulació de relacions entre persones que al final són els models que s'imposin. L'Imperi Romà tenia un determinat model que anava estenent i que va durar el que va durar. Les economies occidentals, les que encara anomenem economies avançades, hem anat al món els darrers 150 o 200 anys amb un programa, amb uns valors basats en la necessitat de conciliar els mercats, les intervencions públiques, sobretot a principis, sobretot al segle XX, s'ha buscat aquest equilibri, un respecte teòric almenys a la democràcia política, també a la segona meitat del segle XX, uns compromisos amb l'estat del benestar o en polítiques socials, també sobretot a Europa a la segona meitat del segle XX, i per tant la meva inquietud és si un relleu en l'hegemonia, en el lideratge a nivell mundial, amb quins valors es farà, quines seran les formes de concebir la societat que dominaran en el moment en què els meus nets estiguin ja en edat adulta. I clar, des d'aquest punt de vista, quan es parla de democràcia, això no vol dir el mateix a la Xina que a Europa Occidental. Quan es parla de protecció social o compromisos públics en el conjunt de la societat, això no vol dir el mateix a les economies asiàtiques emergents que a Europa Occidental i fins i tot que als Estats Units. I per tant, la qüestió que deixo sobre la taula és estem assistint, com tothom sap, i l'OCDE ho ratifica, a un relleu en l'hegemonia mundial i el problema és aquest relleu quines implicacions tindrà respecte a la forma de concebre conceptes com democràcia, polítiques socials, benestar, complementarietat entre eficiència i cohesió social, etc. Aquesta és una gran incògnita que hauríem de ser capaços d'aprofundir en ella. L'altre gran aspecte, potser l'aspecte més proper, és què està passant en la distribució de la renda. I per mi una gràfica molt interessant i molt descriptiva del que està passant és aquesta gràfica presentada per aquests dos investigadors, Piketty i Saez. Són els més experts amb el paper dels segments més rics, els segments més alts de la distribució de la renda, i que en un paper presentat a una conferència sobre aquest tema, les conseqüències distributives de la crisi que va organitzar el Fons Monetari Internacional, també el novembre del 2012, van presentar aquesta gràfica que jo crec que és molt reveladora per entendre en certa perspectiva històrica què ens està passant. Aquesta gràfica mostra, des de principis del segle XX fins a principis del segle XXI, quin és el percentatge de la riquesa, el percentatge de la renda, el trosset del pastís de la riquesa d'un país,
que va a les butxaques del 10% més ric de la població. Es pot fer pel 1%, pel 10%, etc. Aquí el 10%. El 10% més ric de la població, en aquest cas dels Estats Units, quina proporció de la renda nacional s'apropia. I hi ha un parell de coses curioses amb aquesta gràfica. D'una banda, observin que a principis del segle XX aquesta proporció, la part del pastís que va als més rics, va anar en augment fins a assolir una proporció propera al 50%. I després, durant les dècades centrals del segle XX, com a conseqüència de l'ascens de les classes mitjanes, de l'ascens a l'educació de segments més amplis de la població, de la posada en marxa d'alguns mecanismes redistributius, d'algunes coses semblants a polítiques socials, aquestes són dades dels Estats Units, per tant no és un estat del benestar europeu, no, són dades només dels Estats Units, però fins i tot en la modèstia redistributiva dels Estats Units, observin que durant les dècades centrals del segle XX, la proporció de la renda nacional que anava a les butxaques del 10% més ric de la població va descendre només entre cometes o sense cometes, com cadascú de vostè vulgui, en aquests nivells propers al 35%. I això es va mantenir de forma estable durant bastantes dècades, les dècades centrals del segle XX. Des de a partir dels anys 80, quan van començar les desregulacions, entre elles les desregulacions financeres, que ja sabem com va acabar, observin que un resultat associat a aquestes polítiques més de desregulació va ser que va tornar a pujar el percentatge de la renda que va a les butxaques del 10% més ric de la població, va tornar a pujar de forma sistemàtica fins a assolir, justament l'any 2007, una altra vegada el màxim del 50%, que curiosament és el mateix que tenia també en aquell moment a principis del segle XX. I ara ja va i vés, la crisi està originant va i vés, al principi d'una davallada, quan va baixar el valor d'algunes propietats, després torna a pujar. En qualsevol cas, sembla que a l'actualitat es manté entorn a aquesta xifra el percentatge de la renda que va a les butxaques del 50% més ric de la població. Quina és la meva lectura d'aquestes dades? La meva lectura d'aquestes dades és això del Downton Abbey. A les darreres dècades, primer la globalització, les desregulacions, els canvis de les ideologies que hi havia darrere i més recentment la crisi, s'està retornant a uns paràmetres de distribució de la renda que, paradoxalment o sorprenentment, són més semblants als que hi havia a principi del segle XXI a principi del segle XX que els que varen tenir durant el nucli dur a les dècades centrals del segle XX. I, per tant, algú podria dir que aquestes polítiques redistributives que varen permetre una distribució més equilibrada de la renda va ser una singularitat històrica del segle XX i que, primer, el binomi globalització més crisi s'està fent retornar al Downton Abbey, a la situació que existia a principis del segle XX. Això d'una banda. Altra lectura que també faig d'aquestes dades és que observin que els màxims que es van assolir aquí, l'any 28-29, 1900, i l'any 2007-2008, són pràcticament els mateixos. I que els anys anteriors a aquests màxims l'increment havia estat molt notable. Què tenen en comú l'any 28-29 i l'any 2007-2008? Que són les dues crisis més grans que ha tingut el sistema econòmic que coneixem. Pregunta, és casualitat o no que hi hagi aquesta correlació tan estreta entre concentració de la renda i esclat d'una crisi financera? És correlació o no? Perquè moltes vegades alguns sectors econòmics, els que més manen, diuen que eficiència va per una banda i distribució va per l'altra, i que els temes distributius són temes socials dels quals els economistes no s'han de dedicar massa. Aquí hi ha una correlació entre temes distributius i temes d'eficiència, en aquest cas, fragilitats que ens porten a la crisi, que mereix la nostra atenció. En qualsevol cas, més enllà d'aquests punts que acabo de comentar, que jo crec que cadascú d'ells mereix una discussió pel seu compte, el missatge que destila d'això és un missatge preocupant. A veure si serà veritat que un llegat del binomi globalització més crisi serà que aquestes polítiques distributives que van portar, insisteixo, als Estats Units, no a Europa Occidental, als Estats Units, a una distribució de la renda més equilibrada, no haurà estat un camí, un avenç consolidat a la història de la humanitat, sinó haurà estat una excepció de les dècades centrals del segle XX i que al socaire d'això de la globalització més crisi estarem retornant a un model de capitalisme com el que teníem a finals del segle XIX, principis del segle XX. Hi ha una dada complementària que també és objecte de preocupació, que és un anàlisi que es va fer per part de determinats autors que per diversos països varen avaluar als darrers 20 anys quina havia estat la taxa mitjana de variació de les rendes del terç més ric de la població, en verd, del terç més pobre de la població, en blau, i del terç intermedi de la població, en aquest color granat.
i observem que tant pels Estats Units com pel conjunt de la Unió Europea, pels països més importants de la Unió Europea, la regularitat sistemàtica és molt clara. A tots els països, pràcticament, el terç més ric guanya posicions, els més pobres, hi ha de tot, però l'única regularitat que tenen absolutament tots els països per quals s'han fet els càlculs és que el terç intermedi, el que en un sentit genèric podríem anomenar les classes mitjanes, aquestes classes mitjanes perden posicions als darrers 20 anys a tots els països avançats. I per tant aquest retrocés de les classes mitjanes és un tret també que és un dels llegats permanents i per mi més negatius de la crisi. Per anar acabant, els missatges que he intentat transmetre de forma apressurada en aquests darrers 15 o 20 minuts i que intentaré resumir amb aquesta darrera transparència que tenen vostès a la pantalla és totes aquestes dinàmiques són irreversibles. La redistribució de poder a nivell internacional és irreversible, la pèrdua de posicions d'Europa és irreversible, la tendència a la concentració de la riquesa, l'empobriment de les classes mitjanes i el deteriorament dels més desfavorits és irreversible i si no ho és, què podem fer? Jo crec que hem de ser conscients que si hem parlat de redistribució de poder a nivell econòmic internacional, i hem parlat de redistribució de la renda a l'interior dels països, hi ha un aspecte que unifica aquests dos ítems i és un aspecte que ens toca molt de prop i és la crisi a Europa. Un dels llegats de la crisi és que Europa està perdent posicions, no només perquè a mig termini ho digui l'OCDE, sinó perquè els darrers estudis internacionals mostren que Europa és el malalt de recuperació, la baula feble, diuen alguns, de la recuperació mundial. I Europa, el model econòmic, l'anomenat model social europeu, basat en un estat del benestar més generós que altres indrets del món, basat en polítiques distributives més importants que altres indrets del món, basats en mecanismes de coordinació, de complementarietat entre eficiència i cohesió social més importants que altres llocs del món, aquest model social europeu està en declivi perquè la crisi europea fa que sigui un model que cada vegada és més difícil exportar. Jo estic raonablement convençut que si els europeus féssim les coses millor, alguns països emergents, començant per Brasil i d'altres, el model podrien tenir Europa com el seu model. Podrien tenir Europa com el seu model en el sentit que des de fa unes quantes dècades volia dir el model europeu. I per mi el model europeu el que volia dir bàsicament, el que vol dir l'èxit del model europeu que ara entre tots estem desmuntant, és que Europa és la demostració històrica, l'únic cas a la història en què s'han donat simultàniament un raonable creixement econòmic, una raonable democràcia política i un raonable estat del benestar. Tots aquests ítems perfectibles, però aquestes tres coses juntes només s'han donat a Europa Occidental als darrers 50 o 60 anys. A cap altre lloc de la història i a cap altre lloc de la geografia mundial simultàniament s'han donat aquestes coses. Hi ha hagut una o dues d'aquestes coses, però les tres alhora de forma complementària, la gran virtut històrica del que anomenem el model europeu és haver demostrat que es podia tenir simultàniament de forma complementària aquests tres ítems i sembla que un llegat de la crisi que si no fem res pot ser un llegat especialment perniciós és la fallida d'aquest model europeu. Com el model europeu a més era un model basat en les classes mitjanes de professionals, empresaris, treballadors qualificats, etc., que feien bé les coses amb bona productivitat però també preocupats per la cohesió, també hi ha una correlació notable entre el declivi del model europeu i el declivi de les classes mitjanes, sobretot aquí a Europa. Per tant, el que jo faria és una crida per tenir clar quines són les dinàmiques que s'estan portant a terme sota el paraigües de la globalització més crisi i si aquestes dinàmiques que he intentat resumir els principals tres en els darrers minuts no són desitjables ni social ni políticament, articular les accions per redreçar aquestes dinàmiques. M'agrada acabar amb aquesta expressió, no diguis que va ser un somni. No diguis que va ser un somni, aquí a Catalunya ho identifiquem bàsicament amb el títol d'una novel·la del Terence Moix, que va guanyar el Premi Planeta, crec recordar, algun premi important, però hem de recordar que no diguis que va ser un somni, el títol d'aquesta novel·la, el Terence ho va prendre en préstec d'una obra, d'un poema, d'un poeta grec, de Cavafis. Cavafis s'explica, l'obra de Cavafis, el poema de Cavafis en què surt això, no diguis que va ser un somni, és el moment en què Marc Antoni, derrotat en les lluites pel poder a l'imperi romà, perdut la mort de la seva benvolguda Cleopatra,
Marco Antonio està abandonant Alexandria. I quan està abandonant Alexandria, pessimista, negatiu, derrotat, humiliat, abandonat, té la tentació de dir, bueno, escolta, tot això meravellós que deixo enrere va ser un somni, no passa res, no he perdut res perquè va ser un somni. I llavors al poema de Cavafi se li apareix algú que li diu, escolta, no diguis que va ser un somni, va ser una realitat meravellosa per la qual val la pena seguir lluitant. A mi m'agradaria que quan jo hagi d'explicar als meus nets o besnets, si arribo a veure'ls, que escolta, a final del segle XX a Europa varen tenir una combinació que permetia democràcia política, polítiques de benestar social, polítiques d'estat del benestar i un raonable creixement econòmic. El meu net o el meu besnet no digui, abuelito, no cuentes batallitas, esto nunca existió. A mi m'agradaria poder-li dir, escolta, no va ser un somni i hem de lluitar perquè recordar que ha estat una realitat que hauríem de lluitar per mantenir. Espero que tinguem més èxit que Marc Antoni amb aquesta tasca. Moltes gràcies.